En les festes més especials, les dones de Massalió trauen al carrer els panistres, una tradició que és única d'este poble del Matarranya, i per Sant Àgueda és un dels moments de l'any que es pot veure esta curiosa tradició. Les dones se muden en els vestits tradicionals i es col·loquen al cap estes cistelles de ràfia, anant en processó fins a la iglesia amb la música de les bandúrries. I el que fem és, el primer de tot és pujar el panistre a missa, que és el més representatiu que tenim, i després, una vegada fem la missa i això, anem a dinar i una miqueta de festa per totes. La veritat és que és una festa que totes les dones l'esperen i ens agraïm que sigui. Dins del panistre porten uns mostatxons per a beneir a la missa, que després reparteixen entre els assistents. El que és avui són mostatxons, que representen les tetes de les dones, però en unes altres festes el que se reparteix en el panistre és el pa benit. Es tracta d'una tradició que data de temps immemorials i que s'ha aconseguit conservar fins al dia d'avui. De fet, l'any 2020 se va declarar bé d'interès immaterial. Per a les dones del poble és un signe d'identitat i d'orgull, i des de ben menudes a les xiquetes ja se'ls ensenya a portar-lo. Des de molt xiquetes n'hi ha moltes que ja el porten. A partir de certa edat lo porten el que és al cap i si no, lo porten al braç. Però ja des de menudetes ja quasi totes tenen el seu panistre i pugen en el panistre a missa. Enguany a Massalió un centenar de dones van participar de la festa, des de joves de 20 anys fins a senyores de més de 90. Una celebració que convida a totes a disfrutar d'un dia de germanor i de festa.